El sector de la salut i les tecnologies que s'hi apliquen són un dels puntals de la ciutat. L'empresa Comser Pharma, amb només 10 anys de trajectòria, serà una de les reconegudes en la 28a edició de la nit de l'empresa de Sacot el 26 d'octubre. És una empresa de serveis enfocats a la indústria farmacèutica i està especialitzada en injectables que són molt inestables, per això es liofilitzen. Aquesta firma ajuda els laboratoris a fabricar els seus productes de forma segura. Assegurem que tota la cadena de fabricació del producte, des de la matèria primera fins que surti el producte envasat, tot aquell procés és segur i que el fàrmac està preparat per poder-se injectar. La liofilització es diferencia de la deshidratació en què l'aigua passa de sòlid a gas. Ho fem a través de la sublimació, per tal de no malmetre el principi actiu del producte. La sublimació és el pas de l'aigua de sòlid directament a gas, sense passar per la fase intermitja, que seria l'estat líquid. Probablement el reconeixement de la patronal té a veure amb un sistema innovador. S'anomena LioFlow i pot representar un salt qualitatiu. I és que del procés de liofilització es poden obtenir moltes dades, però aquesta empresa terrassenca ha aconseguit una de nova: la velocitat d'assecat durant tot el procés, 4 o 5 dies. Combinant aquesta informació amb les informacions que ja teníem i gestionant-ho de forma intel·ligent, aconseguim controlar la qualitat del producte durant un procés de fabricació. La gran novetat és el disposar d'un sensor que ens permet mesurar uns paràmetres, un paràmetre, en aquest cas és el vapor d'aigua. Fins ara s'esperava al final i es verificava i es deia, ostres, doncs no ha sortit bé, doncs aquests 5 dies entre cometes a les escombraries. Ara aquest sistema de sensors pot exportar-se a la indústria farmacèutica per produir medicaments minimitzant errors i assegurant la qualitat durant tot el procés. El projecte es va iniciar fa 5 anys i compta amb el finançament del Centre per al Desenvolupament Tecnològic i la Innovació del Ministeri. La solució es presentarà davant empreses i universitats americanes i també a una fira que se celebra a finals d'octubre a Barcelona, i on hi haurà les empreses més destacades del sector.